Estàs escoltant Ona Moments. Ei, hola, molt bones, què tal, com estàs? Acalorat, bon dia. Acalorat, bon dia. És la primera acampada? És la tercera o quarta acampada. Sí? La primera sense dormir? La primera sense dormir. Has estat al Penedès? Sí, visc aquí al costat. Vius aquí al costat? Sí. A on, concretament? A Masquefa, poble que està. Ah, Masquefa, home, 10 minuts i tant. en cotxe. Bueno, i què? Quines són les perspectives? Quin és el concert que t'agradaria veure? Més de tots. L'últim dia, sobretot, Omega, Auxili, Early Night. Ah, molt bé. Sí. Amb alguna cosa en especial? No hi ha res que m'agradi més que l'altre dels que he dit. L'últim dia és un dia potent. Vas molt carregat, no? Sí, bueno, no tant, perquè com visc aquí al costat no he de portar la roba, o sigui que bé. Bueno, i a dormir a casa llavors o què? A dormir a un pis que tenim aquí al poble. Ah, bueno, a Sant Sadurní. A Sant Sadurní. Bueno, ben muntat, eh? Molt ben muntat. Molt bé, gràcies per tot. Què, la primera acampada? Sí. Sí? Sí. I com es viu l'emoció? Home, nervis. Nervis. Sí. Què és el que esperes? Quin concert és el que t'agradaria veure? Sobretot la pegatina. La pegatina. Sí. Ginestano, per exemple, que et toca avui. També, però m'agrada més així estil més animat. I l'últim dia, com deu el company, que és també més animat, no? Bueno, sí. Es anirà veient, no? Sí, es va veient. Sobre la marxa. Sobre la marxa. Moltes expectatives o no? Sí, bastantes. Aviam com va. Doncs desitjo que es compleixin Gràcies. des de Ona Moments. Bueno, una abraçada.